Benvinguts a Sons en el Temps, el podcast que es fa preguntes a partir de la temporada de concerts del Teatre Auditori de Granollers. Hola, Oriol. Hola, Laia, com estàs? Molt bé, i tu? Superbé. Estàs a punt? I tant. Doncs avui arrenquem parlant del primer concert que ens oferiran els cors d'Amics de la Unió en aquesta temporada. I suposo que els oients ja ho sabeu, però aquesta entitat coral té diversos cors en diferents formacions que fa ja uns quants anys que són residents en el teatre. Un d'ells és el cor infantil Veus i l'altre és el cor de cambra de Granollers. Això, aquestes dues són les que ja porten, com dius, uns anys en residència al teatre, però aquesta temporada s'hi afegeix un tercer cor d'Amics de la Unió, que és el cor jove, que ve a ser una mica el cor que està entremig dels altres dos. El cor infantil Veus són nois i noies de 12 a 18 anys aproximadament, després vindria el cor jove i ja els més grandets serien el cor de cambra. Bé, en fi, si voleu conèixer millor Amics de la Unió, visiteu la seva pàgina web, amicsdelaunió.cat, que hi trobareu moltíssima informació. Podem deixar la web penjada en les nostres xarxes socials. I tant. I ja sabeu, a més, que podeu entrar a la web de teatreauditoridegranollers.cat i si aneu a l'apartat, al menú de música clàssica, trobareu aquest enllaç a Viu la Música, on hi ha aquest petit espai dedicat al nostre podcast, Sons en el Temps, i des d'aquí us animem a que us subscriviu i pugueu anar seguint tot el que fem, sigui aquest episodi si és el primer que escolteu o que pugueu recuperar els que hem fet fins ara. Doncs escolta, tornem al concert. Això, anem a xerrar una estona. Aquesta gent d'Amics de la Unió comencen la temporada presentant un concert amb les tres formacions juntes. I aquest concert es titula Poemari. Serà el dia 28 de novembre i segurament encara podeu comprar entrades. I com sembla el títol ens farà pensar en que es tracta d'un recull de poemes, però que no sé si cantaran tots alhora. Com ho veiem això, Oriol? Doncs em sembla que no. Crec que una mica s'han repartit les peces perquè, clar, si els ajuntes tots Déu-n'hi-do, són no? molta gent, oi? No, en la presentació de la temporada, de fet, ja es va explicar, quan es va fer la presentació al teatre, que de les diverses cançons que s'escoltaran, cada cor en canta unes quantes. Crec que són unes 15 cançons, doncs toca unes 5 peces per cap, més o menys. Aquestes cançons que s'interpreten i que conformen aquest poemari, com diu el nom, doncs estan basades en poemes d'autors catalans, escriptors catalans del segle XIX a l'actualitat, musicats per compositors també catalans d'avui en dia, compositors vius. Actuals, i tant. I a més, justament, em sembla que tots són compositors diferents per cada un dels poemes. Trobarem obres, doncs, no? Escrites per Vivancos, per Brotons, per Gasull, per Requesens, Guinovar, és a dir, tindrem molt de varietat, molta varietat en quant a aquestes músiques. Sí, perquè són estils, cadascú té el seu estil, clar. Sí. Amb estils compositius diferents. Molt interessant. I així, doncs, sembla que serà un concert amb música coral. Exacte, és el que podíem definir. Diguem que suposo que és el que uneix les cançons, no? Que són cançons catalanes, de poesia catalana i música coral. Però hi haurà un piano, també crec que només en algunes de les peces el pianista Jordi Masó, de Granollers, els acompanya i a més també farà alguna petita interpretació en solitari. El podrem escoltar. De fet, potser podem aprofitar i explicar també als oients que la peça de Tocs de Festa, escrita també pel granollerí Josep Maria Ruera, quan l'escolteu al principi, doncs és la versió que interpreta Jordi Masó. Exacte, és la nostra sintonia. Sí, a vegades diria que en la llista de Spotify també la podem compartir. Sí, això ja sabeu, com us dèiem, si visiteu la pàgina web hi trobareu aquests enllaços. Però escolta'm, parlem una mica d'això de música i poesia. I tant, entrem en tema. Això de cantar ve de lluny, no? És una cosa com molt innata de la humanitat. Possiblement és la forma més natural de fer música. Segurament, la més directa, la més expressiva i potser la més intuïtiva, no? Per què no? És a dir, en el moment que vols comunicar alguna cosa, les paraules és la millor. Bé, que no cal
estudiar per saber cantar. Vull dir, no, depèn de com vulguis cantar, però vull dir que cantant sap tothom, els nens petits saben cantar. I tant, i tant. I tothom és capaç de repetir una melodia senzilla després de sentir-la. Per sort és l'instrument que tots portem a sobre. Sí, exacte, sí. És això, en aquest sentit, que és la manera més natural, possiblement, doncs, de fer música, no? De fet, aquest límit entre el cantar, entre el recitar, entre l'expressar, doncs també pot suggerir, no? Clar, això ens connecta poesia i música, no? Total. O poesia i cançó. I al final, quan recitem un poema, no l'estem cantant? En quin moment deixes de recitar i comences a cantar? Quanta entonació hi has de posar? Jo no t'ho sé dir, però si ara pensem, per exemple, fins i tot en les àries barroques, no? Aquests recitatius... Exacte. Doncs no deixen de ser això, quan la música s'expressa cantant, però que fins a quin punt el que estem sentint també doncs, és un text. Sí. Està tot molt a prop. De fet, quan algú actua o recita d'una forma molt sobreactuada, es diu que fa cantarella, no? També. Vull dir que en el fons no deixa de ser cantar. Us convidem també a recuperar l'episodi dedicat a Garreta, que en un dels primers programes que vam fer doncs, també parlàvem, no? Del lead, de la força de la comunicació a través de la veu. Potser a qui li vingui de gust i pot relacionar amb coses de les que també avui parlarem. I tant. S'ha parlat durant tota la història de la humanitat, jo crec, o si més no que ens ha arribat, sobre la relació entre música i cant, o és a dir, música i lletra, ja que hi ha hagut moments on semblava que l'una hagués d'estar per sobre de l'altra, no? La relació que tenen l'una amb l'altra és difícil, no? Vull dir que en la música religiosa medieval, per exemple, la lletra és molt important, perquè és un text sagrat, és un text religiós, la música ha de tenir una funció, no ha de distreure'ns de la funció litúrgica que té aquell text, i s'ha d'entendre bé, hi ha tot de debats teològics sobre això, i vaja, els filòsofs medievals, teòlegs, tenen molt clar, oi? I parlen molt, no? Sobre... I de fet el problema era que si la música a l'església era massa emotiva o distreia del text, bueno, era pecaminós, no? Fins i tot. Fem un salt al Renaixement, perquè si no avui no avancem, eh? Estem fent una classe d'història, eh? Potser la gràcia serà de veure com aquesta música religiosa, a poc, i a mesura que avança el temps, hi haurà formes musicals religioses com el motet, però per contra també apareix el madrigal, no? Que no deixa de ser de temàtica profana. Clar, que aquí sí que tenim normalment diverses veus, diverses persones cantant a 4, 6, 8 veus, el que sigui, no? I justament per tant aquí a vegades el text pot arribar-se a perdre una mica, però es juga cada vegada més amb l'expressivitat de la música. I aquesta combinació, que a nosaltres ens sembla que la tenim com molt interioritzada, no? Però que es treballa moltíssim a partir del Renaixement, si ho dic bé, en la qual, doncs, segons el que vols comunicar, segons el que diu el text, la música ha de ser d'una manera o d'una altra. I tant. Em sembla una cosa molt òbvia, però que hi ha tot d'estudis durant segles, no? Dels músics i dels estudiosos per veure com havia de ser això, no? El que està clar és que cantar és una cosa que s'ha fet sempre, en totes les cultures i en tots els temps, ja sigui una melodia sola, una melodia acompanyada amb un instrument o diversos, o això que dèiem, diverses veus alhora, que una mica seria l'antecedent del cor, que és el que escoltarem en aquest concert. Vull dir que potser aquestes grans agrupacions corals que veurem aquí en el concert o que veiem en altres llocs
segurament doncs, no era tan habitual escoltar-ho en el Renaixement o en el Barroc o en el Classicisme, excepte en el context d'una missa o una cosa d'aquest tipus, però en canvi sí que, i a Catalunya diguem-ne som un exemple paradigmàtic, a partir del segle XIX es va popularitzant en molts llocs això de ajuntar molta gent cultiva el cor i cantar. com a formació. Exacte. Escolta, i és que tots sabem cantar, és el que dèiem abans. En realitat, tothom canta, sigui a la dutxa, no? Que passa que a molta gent a vegades li sembla que ui, no, jo sóc un negat, no? Hi ha com aquesta por, aquesta incomoditat. Exacte, Què en penses? És una cosa que, òbviament, no tothom canta igual de bé, igual que no tothom, jo què sé, balla igual de bé o cuina igual de bé, però la veu la tenim tots. Però la veu en tenim tots. Si tots sabem parlar, tots sabem cantar. Sí. Hi ha una observació molt interessant que fa en Benjamin Zander, que és un director d'orquestra, que té una TED Talk que també us enllaçarem al web, que està també a YouTube, on explica moltes coses, però insisteix molt en aquesta idea. Diu, hi ha molta gent que diu, és que jo no tinc oïda. I diu, no és veritat, tothom té oïda, tothom sap reconèixer la veu d'algú. Jo, no? Quan sento una veu sé si és d'aquella persona que conec o no, o sap distingir un violí d'una trompeta, i això és que tens oïda. Si tens oïda pots cantar El gegant del Pi, tindràs més bona veu, pitjor, no? Exacte, però és prou fàcil com perquè ho puguis cantar de formes... tots els nens petits ho saben fer, oi? Doncs com és que quan ens fem grans ens pensem que no ho sabem fer? Sí. De fet, sí que és veritat que hi pot haver una diferència entre sentir i escoltar, no? Que això també, doncs, a dia d'avui potser sentim moltes coses i el que també fa falta doncs, és aquest aprenentatge d'escoltar, no? A dia d'avui. De fet, però és això que dèiem, no? Si tothom té veu i més o menys tothom és capaç d'entonar, mínimament, és el que en el cas català es va descobrir o se'n va donar, diguéssim, en Josep Anselm Calvé, que va ser el gran promotor del cant coral al segle XIX a Catalunya i a més ho va promoure entre les classes populars, treballadores, ho va convertir com una forma de crear consciència de classe, en certa manera, o de crear teixit social, que en diem ara. I tant, i és que la veu i la música com a eina, no?, de crear identitat, de crear força, unió, que són conceptes doncs, que van molt arrelats amb el cantar. De fet, al mateix moment que una mare li surt cantant al seu nadó, des del moment en el que en contextos d'esclavització als Estats Units apareix, no?, el cant en el camp, amb les eines, en aquest context de treballar, o fins i tot com neix el cant gospel, o el cant luterà, no? En un altre context, també no deixen de ser doncs, aquestes maneres en què el cant, en tot cas, demostra que crea identitat i que en formem part. I això va saber fer-ho molt bé. Clar, bé, no? Clar, és allò que diem nosaltres sovint, no? En el podcast, que la música ens uneix i ens connecta. Doncs, bueno, quina millor manera de connectar-se i unir-se que trobar-se tots junts per cantar plegats, no? I tant, i tant. I aquest costum o aquesta tradició, o això que es va anar arrelant i cada cop n'hi havia més, va fer que molts compositors veiessin un nou nínxol de mercat, en certa manera, no? Vull dir que de cop i volta es van començar a escriure cançons pensades perquè aquests cors es poguessin cantar. I és una tradició que també... Doncs en països amb tradició coral com és el nostre, doncs els compositors des del segle XIX no només componen per orquestra o per formacions corals professionals, sinó que també pensen en cançons per cors de diferents nivells. I això és una mica aquesta tradició que ens enfila fins al concert aquest que veurem, que en el fons és el mateix. Tenim compositors escrivint perquè uns cors cantin unes cançons. Exacte. De fet, no sé si ho hem dit abans, però en aquest concert, en aquest poemari, trobarem mostres d'autors catalans d'aquests textos que després s'han musicat, des de Miquel Desclot, Blanca Llomvidal, i trobarem clàssics com Papaseit, Maragall, i que d'alguna manera doncs, tot aquest repertori, a veure, ens fa sentir com a casa. Sí, mira, aquesta idea l'explicava una mica ara no em sortirà el nom. Carles Pedregosa. Això, Carles Pedregosa, del col·lectiu Indigest, perquè aquest concert, a més de la música, té una posta en escena i una part com d'espectacle on hi participa aquesta companyia que és també, durant aquesta temporada, és una companyia resident convidada al Teatre Auditori de Granollers. I han creat aquest espectacle conjuntament amb els cors. I això, en Carles Pedregosa, a la presentació de la temporada, deia
és poesia catalana, música catalana, diu, ostres, quan vaig començar a treballar amb això vaig pensar, soc a casa, no? Vull dir que va ser molt, molt il·lustratiu perquè realment és això, ens fa unes referències, no? Culturals i una tradició que és la que, bueno, és la nostra, no? I tant, i segur a més que aquest col·lectiu ho farà d'una manera, amb una visió artística potser transformadora, fins i tot és un col·lectiu que sempre doncs, són molt inquiets, no? que uneixen moltes disciplines artístiques a l'hora de fer els seus espectacles i escolta, des d'aquí aplaudim aquestes fusions, aquestes noves mirades que trobem en col·lectius com aquest, no? I tant, perquè mira, ho hem dit en algun altre episodi i ho parlàvem amb el de l'òpera també fa poc, sí. que això, no? Que un concert també pot ser un espectacle, vull dir que quan tu vas a escoltar música està bé veure que passa alguna cosa a l'escenari, no? I no només la música, sinó que també enriqueix l'experiència. Despertes tots els sentits, no? Exacte. Total. De fet, mira, m'acabes d'ara fer pensar també en que a dia d'avui, si aneu al CaixaForum a Barcelona, hi ha una exposició, per dir-ho... No seria la paraula? No és una exposició, no. És una immersió en una experiència musical, podríem dir-ho així, dut a terme per un projecte que es diu Symphony i que és el fet d'entrar en aquí és música orquestral, que està dirigint doncs, a Gustavo Dudamel, i que realment la teva sensació com a oient, espectador, públic, no? Com vulguem dir-li, sí. Alimenta tots els sentits i crec que és el que passa amb tot això, no? És molt xulo, sí. Jo hi vaig estar no fa gaire i vull que no ho havia viscut i és una experiència molt interessant, sí. Escolta'm, jo el que també penso a vegades sobre escriure, o sigui, posar música a un poema, ha de ser una cosa una mica complicada, no? Vull dir que el compositor que s'encara davant d'un text preexistent, vull dir que aquell text no ha estat pensat per ser cantat. Per ser cantat. Tot i que és el que dèiem abans, sí que ha estat pensat per ser recitat, que en el fons, per tant, aquell poema té el seu ritme, té les seves cadències, vull dir que té una mètrica. Exacte, té un component musical. Però, clar, li falten moltes coses per acabar de ser música, no? I més encara si hi fas participar diferents veus. Vull dir que és una cosa bé, que sempre m'ha semblat que ha de ser molt difícil, perquè tu pots arribar a canviar la percepció d'aquell poema, no? O a reforçar una determinada idea més que una altra, no ho sé. Sí, segurament aquí podríem obrir un nou apartat, només a nivell de pinzellada, que segurament doncs, tots aquests teòrics barrocs van saber fer molt bé, també, no? I és que de quina manera la música, a través d'aquestes passions o d'aquesta manera com es comunica, no deixa de ser retòrica musical, que per tant el que es pretén també és com aquesta persuasió de la música i de quina manera es fa servir la música doncs, per, com dius molt bé Oriol, transmetre un missatge musical, sigui de veu o sigui l'expressivitat que se li vulgui donar, no? La música, sobretot, doncs, té les eines i quan més en sap el compositor, doncs més ens emocionarà, no? Doncs això que et deia, que jo trobo molt interessant, no? Tot el que s'ha d'afrontar, diguéssim, una persona que ha de posar música a una poesia que ja existeix prèviament i que per tant té uns condicionants, no? Vull dir que té una durada, té un ritme, té un significat, un missatge concret, i he pensat, per què no ho provem nosaltres? Proposes un exercici avui? Sí, què us sembla? Mira, per exemple, un poema una cançó que podrem escoltar en el concert és l'Ametller, que és un poema d'en Joan Maragall, en el qual li ha posat música en Bernat Vivancos. Llavors, jo, si voleu, mira, us llegeixo el poema i ens imaginem quina música hi posaríem i després ho comentem. El poema és molt curtet i diu: T'escoltem, va. A mig aire de la serra veig un ametller florit. Déu t'aguard, bandera blanca, dies ha que t'he delit. Ets la pau que s'anuncia entre el sol, núvols i vents. No ets encara el millor temps, però en tens tota l'alegria. I ara el joc seria: tu quina mena de música hi posaries aquí, Laia? Què faries? No cal que cantis, si no vols. Jo mentre t'escoltava ja m'estava
adonant que la veu i el text ja té una mètrica. Vol dir que el ritme, podríem dir, és l'ingredient sí o sí fonamental que haurà de fer caminar aquesta descripció de l'arbre, no? Jo he llegit amb una determinada entonació i, clar, no puc no fer-ho. Segurament ens plantejarem, ostres, aquest text ens suggereix alegria, lluminositat de primavera, o per contra és un arbre melancòlic i a l'hora de triar doncs, una tonalitat farem servir això, no? Un mode perquè soni d'alguna manera... Ara estic anant molt enllà, no? Però què serà? Una cançó alegre o una cançó trista? Clar, per exemple, o moltes altres coses, no? Això, podem fer major, podem fer menor, o podem decidir que soni frigi perquè la connotació ens fa pensar, no sé. Clar, en què ens volem centrar? En que hi ha un ametller molt bonic a la serra o que és la pau que s'anuncia, que per tant encara no hi és, que no ets encara al millor temps, per tant encara no. Sí. Això és positiu o negatiu? Segurament són algunes de les característiques que farà servir el compositor o compositora a l'hora de musicar aquest text. Exactament. També jo pensava, em qüestionava com caminarà aquesta música, no? És a dir, serà binari? Binari em refereixo a que sigui a 2 o a 4 o serà més aviat ternari perquè ens entenguem sensació de balset, de dansa... Clar, com les branques que es mouen pot suggerir amb el vent. Sí. Vés a saber. De fet, jo m'imagino que un compositor al final davant té una paleta de colors igual que un pintor. Exacte. I per sort la música pots decidir, vale, això m'ho imagino blau, però no és el mateix fer-ho blau fosc que blau turquesa, que blau marí, que blau clar. I amb la música, no? També després, per exemple, doncs, quin serà aquest timbre? Seran els instruments brillants? Serà vent? Serà instruments de corda perquè la fusta de l'arbre ens fa pensar... Veus? Estem anant molt enllà, jo no Pot tinc ni idea coses. De quina és la versió. De fet, a més també... No, clar, al final hi haurà... Desvetllarem el misteri, no? Però el que també pots fer un compositor i que no pot fer algú que recita un poema és repetir, per exemple. Podem repetir un determinat vers per incidir-hi, no? Diem, aquest vers per mi és molt important, doncs el dic 2 vegades o 3. Sí. O allargar una paraula, no? I fer, com se'n diu d'això, un melisme, no? Un melisme... Vols que faci un melisme? No, o que expliquis què és. Pots fer-ne. Un melisme és... O sigui, és més fàcil fer-ho cantant, fa. Sí. Ni... Exacte, seria més d'una nota per síl·laba. Quan una síl·laba canvia d'altura del so, no? Exacte. I segueix sent el mateix. No hi ha una nota a cada síl·laba, sinó que aquella síl·laba té més d'una nota. No sé si ho has vist, m'he anat una mica al flamenc, realment. Molt bé, Bueno, això, un mode frigi. No sé per què m'he anat amb un mode frigi amb aquest ametller. M'ha agradat molt. Mira, però això també és interessant. Quina referència cultural fa servir el compositor a l'hora de posar música? Exacte. És a dir, és poesia catalana d'un autor que identifiquem molt amb la Renaixença, vull dir, com molt identitari. Potser farà alguna referència a aquesta cosa? Clar. Una sardana? Clar. O no? Vull dir que, bé, totes aquestes coses podríem intentar-ho fer. Si algú té ganes i temps, diguéssim, que agafi tots els poemes que els podeu veure en el programa del concert, que està publicat al web del teatre. I tant. Imagineu-vos quina música hi posaríeu. Busqueu el poema, llegiu-lo i penseu que hi posaríeu. En el cas concret de l'Ametller, el podeu escoltar abans, si voleu. Us podeu esperar fins al concert o no, perquè aquesta peça ja l'ha cantada abans, el Cor Veus, i el seu canal de YouTube està disponible. Clar. Però bé, en tot cas, podeu veure quin tipus de música ha pensat, o va pensar en el seu moment, en Bernat Vivancos per aquest poema. Potser, doncs, per acabar aquest episodi els hi podem deixar un fragment d'aquesta gravació. Sí, home, sí, que val molt la pena. I res, doncs, convidar-vos en aquest concert, convidar-vos a llegir tots aquests textos i gràcies als oients per escoltar-nos un cop més. Gràcies per la paciència. Adéu. Home, jo he cantat una mica, ara potser que cantis tot, no? Sí, home, jo què vols que canti? Vols que canti òpera? Vols que canti no sé què?